Valoració del partit? Bueno, jo diria que empat just, poques ocasions, primera part. Ha sigut una cosa similar a la setmana passada, ha sigut un partit de 45 minuts, la primera part amb tanta interrupció, lesió, tal, s'han jugat 10 minuts. És veritat que avui ens interessava més que l'altre dia, estàs puntuant al camp d'un dels equips que farà play-off sí o sí, i bueno, jo penso que a la segona part ells han començat amb empenta, han tingut un parell d'ocasions, sobretot una d'Ignacio que se li ha anat al xut, però jo diria que nosaltres hem estat a l'equip ha competit bé, defensivament bé, ens ha mancat una mica més el tema, però bueno, estic satisfet perquè realment juguem contra un equip que normalment fins al minut 90 el que sigui t'estan apretant i en tiren també faltes, corners, amb això hem estat bé, s'ha dit molt poques jugades d'estratègia a l'Europa i en línies generals penso que el partit no ha estat vistós i penso que l'empat a 0 és just. Pel que fa a les lesions, els dos jugadors podran jugar de dimecres? Sasha pràcticament segur que no, Ricarte sí, Ricarte s'ha marejat, ha tingut el cop amb el cap amb Javi Sánchez, en el moment ha aguantat bé, però després començar la segona part, només se l'havia de veure, estava totalment blanc, estava marejat i evidentment el millor era sortir del camp. I al tercer canvi Xavi Muñoz portava també temps sense jugar i també ha sigut per motiu físic. Avui no hem tingut aquesta sort de poder escollir els canvis, sinó que han estat els tres forçats i veurem justament la setmana que tens partit dimecres, també són casualitats. Míster, de tots aquests canvis obligats que s'han hagut de fer, quin és el més transcendent? Pot haver-ho estat el de Sasha, pel tema que, com a referent ofensiu a la segona meitat, l'equip no hagi tingut aquella estirada o aquell punt, aquell moment de sorprendre la porteria contrària? Ha condicionat molt aquest aspecte? Sí, jo diria que físicament Manolo Bueno i Sasha són similars, futbolísticament no tenen res a veure un amb l'altre. I si Manolo Bueno no rep pilotes, que és el bo d'ell, ens quedem sense referència. Sasha és veritat que li tires una pilota, és més batallador, més de córrer, més de brega, i Manolo és més de jugador que se li nota que ha jugat a categories altes, de bona tècnica, aguantar la pilota, però sí, jo penso que més que res que no és un problema del nou, perquè jo crec que és un problema que fa molts dies que tenim, és un problema del que ve per darrere. La línia que està darrere és una mica... L'equip és molt disciplinat, però que a vegades, el que fem a vegades, que l'Albarrán surt per un costat, que l'altre surt per l'altre costat, i arribem, partits bons que hem fet, a Castelldefels, la primera part de Masnou, al Palamós, que l'equip domina, juga i tal, i jo crec que també el fet de jugar aquí contra l'Europa, que tampoc t'ho permet això, i és un equip dels bons de la categoria, hagi fet que nosaltres pràcticament hem donat per bo al punt massa ràpid, amb el risc que, si ho hem comentat al descans, si ens fan un gol, a veure què fem. Hem d'intentar... Jo crec que l'entrada de Fernando i Ricarte, en aquest sentit, han intentat jugar més. També Ricarte no estava per jugar 90 minuts, Eric Ruiz ho havia fet bé la setmana passada, però és un dretà jugant a l'esquerra, no tens sortida de pilota per aquell costat. Excuses vàries per justificar que l'entrenador és molt malo. Eric Ruiz, vols fer una valoració? Ha jugat lateral esquerra a la primera, després exigències del guió, ha hagut de caure a la dreta. Sí, jo m'alegro, m'imagino que la gent del Prat està super satisfeta d'un nano que va arribar no sé si no era ni Benjamí, quan va arribar al Prat, doncs porti tant de temps com arribar al primer equip i trobar-se les oportunitats que a més se les està guanyant de veritat, el rendiment que ha tingut, perquè a més ha jugat a Terrassa, al camp del Nàstic contra la Pobla i al camp de l'Europa. O sigui, no són 3 partits que diguis estàs jugant contra 3 equips altres. Estàs jugant a 3 camps francament bons i la veritat és que ell, el rendiment seu és molt bo. Manolo, de cara al proper partit, estem veient que el Prat no ha perdut encara el 2015, no ha rebut gairebé gols, sobretot com a visitant no ha rebut cap en aquest any, però com a ofensivament l'equip ha de millorar. Sí, li costa.
Jo ja ho he dit a vegades que a l'equip li falta una miqueta de futbol. Si Charlie, que avui estonetes ha estat bé, estonetes no ha estat bé, és una mica el que mou una mica el Totarro. Roger, que és una mica aquest tipus de jugador que mou el tema, Nacho. Estem més pendents de l'Europa avui que de jugar nosaltres, doncs ens passa aquestes coses. Pot ser que sigui culpa de la banqueta, pot ser que sigui culpa meva que els exigeixo massa això, però hi ha molts dies que quan ells es treuen la pressió de sobre que combinen i juguen i tal, i jo crec que dimecres és un partit per intentar fer-ho, i ara tenim dimecres i diumenge a casa dos partits que si aquí t'amagues, no t'amagues, perquè avui no s'amaga ningú, però si no tens la pilota ens costarà guanyar els partits. Jo penso que aquests dos partits que venen ara l'equip jugarà millor. Sí? Estem? Gràcies. Vale, gràcies. Va ser un pas d'aquest partit d'avui, empat a 0, sense gols, poquetes ocasions, sí, és el Prat. Bon punt contra un dels millors equips de la Lliga. Millor plantilla, millor pressupost, un equip de segona B, que al principi ningú donava un duro per ells perquè van començar tan malament, però que disputaran o lluitaran per entrar dintre el playoff, segur, perquè és un equip competitiu, un equip que sap a què juga, amb jugadors moltes versions i seran allà, amb la qual cosa avui sabien que era un partit de poc ritme perquè ells intenten controlar el partit d'aquesta forma, en joc més directe i segones jugades, paren molt bé, fan faltes tàctiques, tenen molta experiència i saben a què juguen i no donen continuïtat al joc. A més han passat les lesions i tal, i més temps parant, i més, era complicat. Crec que a la primera part ens ha faltat fluidesa, a la segona part, encara que tampoc ha sigut un partit de gran moviment de pilota, sí que hem generat les 3 o 4 que ens feia falta per fer un gol i guanyar, però no les hem ficat dintre i el més ha sigut per lluitar i estar esperant a veure tant un com l'altre si alguna pilota parada o així feia abans, no hi ha més. A part del punt que tu dius, què més en treus de profit del partit d'avui? Estem parlant que un equip com el Prat no se t'apropa a 5 punts, per exemple, no? Sí que la veritat que tenen ells, però estan a 8 punts i queda molta lliga i de moment la veritat és que val la pena saber que no és un partit qualsevol. Una setmana més et quedaràs amb un jugador suspès, ara Espadilla, la 5ena. Cada setmana us esteu trobant amb això, però l'equip com a mínim va saltant d'aquestes adversitats, no? Sí, un jugador tal, m'alegre un altre cop amb el genoll a veure què té i cada setmana, avui era el primer dia que teníem setge, amb balderes que arriben de manera al final, però això ja no ens preocupa, anem setmana a setmana i el més que estem tirarem i si no definirem. La setmana que ve a la Pobla, a la tarda, pel que sembla, o canvi d'horari, no? Crec que fan la presentació de futbol base i tindrem un partit guapo allà. A les 5, no? Sí, hi haurà ambientillo i pareix ser és un partit clau, no? Perquè s'ho prenen, suposo, com un partit per trencar el que és la lluita per la primera plaça. Nosaltres sabem que és un partit important, com el d'avui, i no va fer el nostre partit i en cap, i sabem que això és molt llarg i l'important és assegurar el playoff i després ja veurem. Aquí els veu guanyar, però sempre us ha costat molt els partits allà. Sí, la Pobla, per mi futbolísticament, crec que és el millor equip del grup. Crec que mou molt bé la bola, són jugadors amb molta velocitat de pilota, físicament estan molt forts, molt joves i costarà molt, però intentarem donar la cara com sempre. Pedro, la segona part estàveu relativament tranquils, tenint en compte que el Prat no atacava o que realment hi havia una distància molt gran, aquestes prolongacions llargues cap a Manolo Bueno, que li costava també per fer moviment, per sorprendre-us. Hi havia tranquil·litat relativa defensivament? Sí, no. Abans li dèiem el segon, que avui és d'aquell partit que me'n vaig a casa pensant a vegades que ni siente ni padece. Realment no hem tingut ni un ensurt que diguis és que el Rafa m'ha marxat sense tocar la pilota en les mans. Llavors el que passa que sí que cerca dalt ens ha faltat més mala hòstia i d'això, però jo crec que estava molt bé. La consigna era no fer faltes, vull dir, aquestes jugades amb el Manolo Bueno, amb el Sasha, vull dir, són faltes que
que el Prat aprofita molt bé i nosaltres havíem de no fer-les i hem estat molt bé en aquest sentit. A Pastell sembla que li hagi donat una mica de més dinàmica a la banda esquerra, sobretot a la segona part o voltant, no? Sí, ha estat bé, Sergi ha estat bé, però bueno, no per l'entrada d'ell, sinó que l'equip a la segona part ha entrat millor al partit. Hem comentat dues coses que estaven fent malament per fer-les bé i realment han sortit les dues coses a les dues primeres jugades, amb la qual cosa els primers 10-15 minuts ha semblat que allò era una autopista i podíem entrar, no? Però bueno, no crec que sigui mèrit solament del Pastell, sinó que l'Atlètic també havia fet un parell de centres internats bé a la primera, però era més l'equip, no? Que no arribava a les pilotes on havien d'arribar amb la qualitat que era necessària. Pedro, No sé si saps alguna cosa de l'Alegre. Bueno, de moment l'han de valorar, no sabem res, té molta molèstia, esperem que no sigui res de lligament, sembla que podria ser algú de menisc. Bueno, anem a esperar perquè aquestes coses fins que no faci ressonància o coses així no sabem. l'Escó ha guanyat i la Pobla també. No sé si et preocupa o relativament o no, realment... Zero, preocupa zero. Millor per ells. Nosaltres, torno a dir que aquí l'objectiu és entrar dintre el playoff. Això està molt difícil per tots i això és molt llarg, ja ho sabem de sempre. Tranquil·litat, vull dir, nosaltres anem fent, anem sumant, crec que són 12 setmanes sense perdre, 13, vull dir, això ja és per tenir-ho en compte, per respectar-ho i algun dia hem de perdre i quan toqui, nosaltres farem tot el possible per estar el més alt possible, per intentar guanyar la Lliga, per intentar quedar segons, si no tercers, si no quarts, i si no, pues algú haurà fet millor que nosaltres, però no ens preocupa gens ni mica. Sí? Gràcies, Pere. Molt bé.